L'Ajuntament d'Igualada ha iniciat el Pla d'Arbrat 2021, que té un pressupost de 170.000 euros i inclou, en la seva planificació, la plantada de 239 arbres, els primers dels quals ja s'estan plantant a l'Avinguda Mestre Muntaner. El Pla d'Arbrat és aquest estudi, és aquest pla, és aquesta eina que ens permet gestionar d'una forma més eficaç aquest patrimoni verd de la ciutat, els arbres tant en escorcell, és a dir, viaris, com en espais verds. 129 arbres són d'arbrat viari, és a dir, en escorcells, i es planten per reposició o per substitució. Aquesta xifra inclou actuacions en 5 districtes de la ciutat, 34 arbres al centre, 87 arbres al districte de Sant Magí, 72 dels quals són unitats de substitució de les mèlies de l'Avinguda de Barcelona, una intervenció planificada en 3 anys i motivada pel fet que aquest tipus de planta provoca inconvenients a la ciutadania. 32 arbres aniran destinats a les Comes, 36 al districte de Llevant i 3 arbres al de Ponent. Pel que fa als tipus d'arbre que es plantaran, s'ha especificat que n'hi haurà de 25 espècies diferents, entre les quals destaquen la perera de flor, la fotínia, l'auró de Freeman, el cirerer del Japó o l'arbre de les tulipes. Entre les espècies poc comunes cal destacar la pluja d'or, la noguerola de la Xina o l'arç centreeuropeu.